Museu de Terracota de Xi'an. En el museu s'exposa una quadriga i una carrossa de bronze, or i plata decorada amb el drac, l'au fènix i altres. Possiblement sigui la carrossa fúnebre de l'emperador. L'any 1974, uns pagesos a 30 quilòmetres al nord-est de Xi'an varen descobrir l'exèrcit de terracota que protegia l'entrada de la tomba del primer emperador de la dinastia Qing, del 221 abans de Crist al 206 abans de Crist. La fossa número 1 conté més de 6.000 estàtues de soldats, genets i carros de combat. Els soldats fan entre 1,70 i 1,85 metres d'altura. Els cavalls tenen entre 1,90 i 2,17 metres de llargària. Tots els rostres, vestits i calçats són diferents. La fossa número 2 conté 1.300 soldats de terracota amb ballestes i 90 carros de fusta. La fossa número 3 conté 64 figures de comandaments superiors sense armes i un carro de guerra amb 4 soldats. El mausoleu de l'emperador és un palau enterrat en forma de piràmide que segueix sense excavar. Mitjançant tècniques d'escaneig, s'ha arribat a la conclusió que sota el túmul de terra hi ha una piràmide escolonada de pedra de 30 metres d'altura. Segons un historiador de l'època, el palau estaria protegit amb trampes i armes automàtiques per evitar el saqueig dels seus tresors. En els següents vídeos veurem temes interessants de la Xina.